La societat d'avui en dia està clarament en una transició, pot ser cap a un model o cap a un altre, però és veritat que la transició energètica és un fet. En els pròxims anys haurem de deixar enrere les energies fòssils i passar a energies renovables, però no n'hi ha prou només en això. Nosaltres entenem que, a més, cal canviar el model. Estem en un model energètic que està molt mercantilitzat i que, per tant, no té com a objectiu les persones, el seu benestar i el planeta i l'impacte ambiental que té, sinó que té com a objectiu la generació de dividends de les grans empreses que hi estan davant. Si volem aconseguir una sobirania energètica, el que hem de fer és empoderar-nos i les comunitats energètiques és una eina molt interessant. Bàsicament és una agrupació de persones sense ànim de lucre que tenen com a objectiu impulsar la transició energètica en aquell municipi i fer-ho des del territori i pel territori. Les comunitats energètiques donen poder a la ciutadania perquè al final són una forma d'organitzar des de baix la gestió, la producció, la distribució i l'ús de l'energia. Que tinguis una energia més econòmica, una energia més neta, no? I que a més puguis participar de com vols que es faci aquesta energia. En les comunitats energètiques tenim la capacitat d'incloure de manera més transversal a tota la ciutadania. Sent un model centralitzat, en mans de molt pocs, a un model molt més democràtic i participat. La gràcia de les comunitats energètiques és que vagin molt més enllà de l'autoconsum compartit, que inclou informacions i espais de participació, assemblees i elements de comunió entre els veïns. Una comunitat energètica no és només un grup de persones que paguen entre elles l'energia que consumeixen, no? Sinó que és un model democràtic creat al voltant de l'energia. La comunitat energètica pot fer compartir vehicles, impulsar parcs solars, impulsar calderes de biomassa, un llarg assessorament energètic als participants de la comunitat. Hi ha moltes altres coses que una comunitat energètica ha de fer a part del autoconsum compartit. És una manera de viure l'energia més que de consumir-la. Bé, avui justament ens trobem a la comunitat de veïns del carrer Maresme 128 de Barcelona, que és la primera o una de les primeres comunitats energètiques oficialment. És un grup de veïns que s'ha agrupat per rehabilitar el seu habitatge, el seu edifici, i implantar mesures d'eficiència energètica. Hem canviat totes les finestres i balconades, fent un aïllament perfecte de l'edifici, que és un estalvi energètic entre el 50 i el 80% del que gastàvem abans. Hem posat plaques solars, com podeu veure, la qualitat de vida que tenim ara els veïns és molt, molt superior. Comunitats energètiques que estan naixent i que estan intentant, doncs, contraposar aquest model de comunitat al model que tenim actualment. Hi ha molta gent treballant en temes de comunitats arreu de Catalunya i, per tant, l'intercanvi d'experiències és essencial, no?, per no repetir i per sumar. Des del grup local estem impulsant una cooperativa que serà d'usuaris i consumidors. Es dirà Som Comunitat Energètica del Barcelonès. Som Mobilitat. Treballem per fer possible una mobilitat sostenible. El nostre servei és una aplicació de vehicle elèctric compartit. A nivell del Consell Comarcal d'Osona estem impulsant comunitats energètiques locals. Volem impulsar 50 comunitats, és a dir, una per municipi. La comunitat energètica de la Bordeta és un dels primers projectes de BATEC que té com a objecte, doncs, justament construir, definir i generar també un model de comunitats energètiques urbanes, en aquest cas. Jo crec que hi ha diferents dificultats. Una primera és no tenim una cultura cooperativa a nivell de Catalunya. Estem en una societat que ens empenya a l'individualisme i hem de saber treballar de forma conjunta i en comunitat. I per tant es necessita molt acompanyament, no només tècnic, no?, sinó molt acompanyament social i garantir que aquesta participació que requereixen les comunitats energètiques per ser realment comunitats energètiques, doncs, tingui lloc. El MONCE és un projecte impulsat per Ecoserveis i SEBA. És una guia, un model obert de negoci que té per objectiu ajudar a impulsar les comunitats energètiques al municipi de Barcelona. Desenvolupar una eina que faciliti a aquells ciutadans que vulguin desenvolupar i promoure comunitats energètiques quin és el pas a pas que han de fer, una mica una guia per promoure comunitats energètiques. Impulsar la transició energètica ens ha d'ajudar a ser més autosuficients, a ser més lliures i a ser més independents d'aquest sector tan fosc, tot i que sigui de llum. Doncs vull animar-vos des d'aquí a iniciar les vostres comunitats energètiques, evidentment perquè suposen un canvi de model, hi ha molts beneficis sostenibles associats. La intel·ligència col·lectiva
ens permet arribar molt més enllà que si estiguéssim soles. És possible i realment després ofereix no només això, no, no només que l'electricitat de casa sigui més barata, sinó ofereix que la manera com ens relacionem amb l'energia i la manera com ens mourem i la manera com consumim doncs serà també millor pel planeta i millor per la nostra salut i sobretot més justa també per les comunitats on vivim. Un primer pas cap a models més comunitaris en general d'organitzar-nos com a societat, no només amb l'energia, sinó d'anar construint comunitat de vida.